Comencem aquesta activitat ara per acabar de reforçar el mètode d'igualació d'equacions químiques per el mètode de tanteig i tenim aquí tota aquesta sèrie d'equacions. Comencem per la primera, que és la reacció del monòxid de carboni amb oxigen i que reaccionarà amb que reacciona monòxid de carboni amb oxigen per donar diòxid de carboni. Com es fa aquest ajustament? Repassem el que hem fet en l'activitat anterior. Contem els àtoms que hi ha de cada, ¿vale? Carboni, carboni, oxigen, oxigen. Aquí seria tal qual, aquesta és una de les més fàcils de fer perquè fixeu-vos ja està igualat, no s'ha de fer res. Un àtom de carboni, un àtom de carboni, dos àtoms d'oxigen, dos àtoms d'oxigen, no? Llavors, però aquí en tenim un altre. Aquí en tenim un d'oxigen més dos farien un total de 3. Com ho podem fer? Aquesta sí que és purament tanteig. Contem, si jo aquí en tinc 3 i aquí van de 2 en 2, jo només puc posar un coeficient estequiomètric. El més fàcil que seria posar aquí un 2 i aquí un 2. I ara contem. Serien de carboni 2, posem 2. I ara, d'oxigen, que havíem posat, hidrogen és oxigen. D'oxigen en tenim 2 per 1, 2, 2 per 1, 2. En total en tinc 4. I ara, aquí, 2 per 1, 2 de carboni, 2 per 2, 4 d'oxigen. Vale? Llavors, continuo. Tenim ara aquesta segona equació. Tenim òxid de ferro 3 que reacciona amb monòxid de carboni per donar ferro i diòxid de carboni. Llavors, dos àtoms de ferro aquí, fàcil. Un, dos, aquí davant. Ara tornem a tenir l'oxigen en últim lloc. Vale? És el que ajustarem en últim lloc perquè el tenim en dos llocs. Ajusto el carboni. Aquí n'hi ha un de carboni i aquí un de carboni. Ja està ajustat el carboni. Però ara haig d'acabar d'ajustar l'oxigen, perquè aquí n'hi ha 3 i aquí n'hi ha 1. Si aquí van de 2 en 2, ara tenim un problema perquè hem d'ajustar 2 cops. Vale? Si jo vull 3 i 1, haurien de ser 4, no? Jo vaig a fer, de moment, com si volgués ajustar aquí amb 4 àtoms, és a dir, 2, però fixeu-vos que si jo poso aquí un 2, també m'afectarà el carboni. Veieu, no? Llavors, si conto 2 de carboni, ara tindré també un 2 aquí i continuaré tenint desajustat. Vale? Per tant, el que tindríem que fer és pensar la manera de com podríem acabar d'ajustar-ho. Llavors, mirem doncs com s'hauria de fer. Llavors, aquesta sí que és purament ajustament. Vale? És de tornar a pensar. Si jo poso aquí un 2, 2, i aquí poso un 2, no acabo d'ajustar. Un altre cop torno a tocar. Però recordeu allò que us havia dit del subíndex? Sí? Fixeu-vos, aquí no puc acabar d'ajustar. Si aquí 3 són 3 d'oxigen i 2 d'oxigen fan 5. I aquí tinc 2 per 2, 4 d'oxigen. No s'acaba d'ajustar. Llavors, si ara jo el que faig és posar aquí un 3, ara sí, poseu aquí un 3 i tornem a provar, però això es diu mètode d'ajustament. Vale? Llavors, proveu ara. 3 per 1, 3 de carboni. 3 per 1, 3 de carboni. Però aquí tinc 3 per 2. I aquí en tinc 3 i aquí en tinc 3. Ara sí, ja ho tinc tot ajustat, ara ja ho puc comprovar. Vale? La comprovació s'ha de fer sempre. 2 per 1, 2. 2 àtoms de ferro aquí. D'oxigen en tinc 3 més 3 per 1, 3, més 3
6 àtoms d'oxigen i de carboni en tinc 3. 3 per 1, 3. Aquesta era una mica més complicada. Llavors aquí torno a tenir 2 de ferro, aquí tinc 2 per 3, 6 àtoms d'oxigen, i de carboni tenim 3 per 1, 3 àtoms de carboni. Vale? Llavors, continuem. Era la següent equació. Vale. Fem reaccionar el clor amb l'amoníac per produir àcid clorhídric i nitrogen, o clorur d'hidrogen, com vulgueu. Llavors, com que no ens han donat si està en estat aquós o no, seria clorur d'hidrogen, que seria un gas. Bueno, aquí seria de clor, quants en tenim? 2. Doncs ja està, automàticament posem aquí un 2. De nitrogen aquí en tenim 1 i aquí en tenim 2. Per tant, aquí posarem 2 de nitrogen. Llavors, per acabar d'ajustar tenim l'hidrogen. 3 per 2, 6. Tenim un problema similar al d'abans, no? Sí, per què? Perquè aquí tenim hidrogen. 2 per 3 fan 6, però abans havíem ajustat el clor a 2. Per tant, per poder ajustar ara el clorur d'hidrogen, tindrem que posar com a mínim 6 àtoms d'hidrogen i tornem a comptar. Per tant, he d'esborrar aquí, per això recomano que quan feu ajustament d'equacions ho pugueu fer a llapis o amb un bolígraf d'aquestos borrables. ¿Vale? Llavors, aquí posaré 6, perquè me'n surten 6 àtoms d'hidrogen, però ara torno a tenir el problema que acabo de tocar també el nombre d'àtoms de clor. Però cap problema, perquè si jo ara sé que en tinc 6 àtoms de clor i aquí cada molècula de clor me'n dona 2 àtoms, doncs si multiplico per 3 ja ho tindré ajustat. ¿Vale? Si tornem a repassar, ara comprovem si es dona a cada banda de reactius i productes ens dona el mateix nombre d'àtoms. A veure, 3 per 2 són 6 àtoms de clor. 2 per 1, 2 àtoms de nitrogen. I d'hidrogen tenim 2 per 3, 6. ¿Vale? I aquí el mateix. 6 per 1, 6 àtoms de clor. 6 per 1, 6 àtoms d'hidrogen. I 2 per 1, 2 àtoms de nitrogen. Tornem a comprovar que a les dues bandes tenim els àtoms de cada tipus exactament el mateix nombre. ¿Vale? A veure aquesta equació que tenim aquí a continuació, que seria la del clorat de potassi. El clorat de potassi es descomposa en clorur de potassi i oxigen. A veure, clor, clor, potassi, potassi, i ara el que canvia seria l'oxigen. Aquí tenim 3 i aquí un 2. Què s'hauria de fer? Això mateix, un intercanvi de subíndex. Recordem com ho havíem fet abans, Llavors, com ho ajustem? Tenim aquí. Llavors, aquest 3 que hi ha aquí i aquest aniria a parar aquí. Veieu? 3 per 2, 6 àtoms d'oxigen. I ara, si compteu què ha passat amb l'oxigen, 3 per 2, 6 àtoms d'oxigen, ¿vale? Automàticament vinc aquí i li poso un 2. ¿Vale? Per què? Perquè jo no puc trencar una molècula per la meitat. L'altra possibilitat seria posar 2/3, aquí 3 mitjos, ¿vale? Però és millor treballar de moment en nombres sencers per poder entendre millor el concepte de molècules, perquè mitja molècula en química no té sentit, tret que no estiguem parlant de mols, ¿vale? Llavors, si jo ara he posat aquí un 2, aquí també hauria de posar un 2. D'on ha sortit el 2? És aquest 2 d'aquí. Torno a repetir la jugada. Hem fet 3 àtoms d'oxigen, posaríem aquí 3, però això vol dir que si poso aquí un 3, 3 per 2 fan 6, per tenir nombres enters. Llavors aquí poso un 2. ¿Vale? Aquesta seria una possibilitat. ¿Vale?
Llavors, podríem fer una altra possibilitat, si esborrem tot això. Aquesta estaria bé. L'altra possibilitat que tenim és que si aquí tinc un 3, aquí li poso 3 mitjos i ja estaria ajustat. El que passa que per vosaltres no té sentit dir que tens molècula i mitja. Vale? Sí que podem dir de mol, si tenim 3 mitjos de mol. Vale? Llavors, torno a posar-ho com ho tenia abans, que ens va més bé per poder comptar àtoms, i tornem a posar el que havíem dit. Si aquí tenim un 3, aquí posem un 3, però com que aquí tenim un 2, aquí tenim un 2, posarem un 2 aquí. I ara ja podem comptar. Vale? Contem i diguem de potassi 2 per 1, 2, de clor 2 per 1, 2, d'oxigen 3 per 2, 6. I aquí el mateix. Què ha passat? Si he tocat aquest 2 aquí, ara tindria que posar també aquest 2 aquí. Llavors, ara sí, 2 per 1, 2 de potassi, 2 per 1, 2 de clor i 3 per 2, 6 d'oxigen. Efectivament, torno a tenir els mateixos tipus d'àtoms, vale? El mateix nombre, de potassi 2, de clor 2 i d'oxigen 6. Vale? Llavors, si continuem amb aquestes equacions que ens queden, seria amoníac que ha reaccionat amb oxigen per donar aigua i nitrogen. Llavors, tenim de nitrogen 1, però aquí en tenim 2. Per això posem aquí un 2. Llavors, d'hidrogen el tenim aquí 3 per 2, 6. Recordeu, subíndex. Si aquí en el subíndex tinc un 3, aquí com a coeficient estequiomètric posaré un 3, perquè al multiplicar 3 per 2 fan 6, i aquí 3 per 2 fan 6 també. És per aquest motiu que es fa, és per simplificar, per no tenir que anar buscant. I després, si continuem amb l'oxigen, aquí tenim un 2, però aquí tenim un 1. Llavors, 3 per 1, 3 ens passaria com abans, que tindríem que posar aquí 3 mitjos. Llavors, si ho multiplico tot per 2, me donaria bé. Ara veureu el problema que tenim, que jo aquí tinc un 2, però aquí ja n'hi ha un 3. Llavors, si faig 3 per 2, ara faria 6. Vale? Llavors, esborrem aquest 3, el trepitgem i li posem aquest 6, 3 per 2, 6, i ara aquí tindré que per tenir 3 molècules d'oxigen em donen 6 àtoms i aquí 6 molècules d'aigua me donen 6 àtoms. Però què ha passat? Que he tocat el nombre d'àtoms d'hidrogen. Llavors, si toco el nombre d'àtoms d'hidrogen, també tindré que tocar la resta. Llavors, tirem enrere i tornem a comptar. Llavors, direm, ara que tinc 6 per 2, 12. I aquí, quants n'hi ha? 3. Quin número he de posar aquí? Doncs un 4. 4 per 3, 12. Que me faran el mateix nombre d'àtoms que tinc aquí? 6 per 2, 12. 4 per 3, 12. I ara per últim ajustaré el nombre d'àtoms d'oxigen. Si aquí en tinc 4 i aquí van de 2 en 2, 2 per 2 faran 4. Aquestes són una mica més elaborades, però al final, si no estem segurs, el que hem de fer és repassar el nombre d'àtoms que n'hi ha de cada tipus. Me'n vaig a reactius. De nitrogen n'hi ha 4 per 1, 4. D'hidrogen 3 per 4, 12. D'oxigen 3 per 2, 6. I aquí 6 per 2, 12 d'hidrogen. D'oxigen 6 per 1, 6. I de nitrogen 2 per 2, 4. Vale?
Aviam, ja acabo amb aquesta última. I diu que reacciona el sulfur de plom amb l'oxigen per donar òxid de plom i diòxid de sofre. A veure com ho fem. Plom i plom, aparentment bé. Un de plom, un de plom. De sofre, un de sofre, un de sofre. Però el problema el tenim en l'oxigen, perquè tenim oxigen aquí i oxigen aquí. Llavors, què me passarà? Que aquí l'oxigen va de 2 en 2. Si jo conto aquí 2 més 1, fan un total de 3. Llavors, què he de fer? Com que van de 2 en 2, el que he de fer és posar aquí un 2, poso aquí un 2, i aquest 2 multiplicarà per 2 a tots dos, tant al plom com a l'oxigen. I ara sí, ho tinc fàcil. 2 per 1, 2 àtoms d'oxigen més 2 àtoms d'oxigen fan 4. Llavors posarem aquí un 2. 2 per 2, 4. Vale? Però com que he tocat també el plom, li he de posar un 2 aquí. I ara ja podem fer el recompte. De plom tenim, ojo perquè hem tocat també el sofre, Llavors, tenim aquí un 2, i ara serien 2 de sofre aquí, i llavors, com que acabo de tocar ara aquest de sulfur de plom, també de rebot afecta aquest. Llavors, direm que tindrem també 2 aquí. Però si torno a tocar la quantitat d'oxigen, llavors ara li he de sumar un altre d'oxigen com a reactiu. Vale? Torno a repetir aquest perquè és una mica complicat. Vale? Torno a repetir com l'he fet. Torno a comptar. En principi jo he comptat de plom 1 i 1. Fins aquí plom i plom. Després he comptat el sofre. Un de sofre i un de sofre. Dic, ai, que fàcil, aquest està superfàcil. Però ara, si vaig a comptar els àtoms d'oxigen, tinc un problema per 2 coses. Perquè aquí tinc oxigen que va de 2 en 2 i aquí tinc l'oxigen repartit en 2. Aquí n'hi ha oxigen en un àtom i aquí n'hi ha oxigen cada 2 àtoms. Per tant, tindré que anar ajustant. Com ho faig? Si aquí n'hi ha un i aquí n'hi ha 2, en total fan 3. I a mi me fan pensar que haig d'anar comptant de 2 en 2. Vale? Si aquí poso un 2, llavors 2 per 1, 2, això m'obliga a posar aquí un 2. Vale? Llavors dic, doncs ja està. Doncs posem, si jo tinc aquí un 2, també afectarà al plom. Llavors li poso aquí un 2. Degut a que he ajustat l'òxid de plom. Ja tinc d'oxigen 2 per 2, 2 per 1, 2, més aquests 2, 4, i aquí també 2 per 2, 4. Però en ajustar el plom, perquè he tocat l'oxigen, vale? L'òxid de plom requereix ara que hi hagin 2 àtoms de plom, que me'ls dona el sulfur de plom, molt bé. 2 per 1, 2. Però clar, com que he tocat el sulfur de plom, també m'afecta el sofre. Llavors, això què fa? Que aquí també he de posar un 2. Vale? Però tanco un cicle. Llavors, com? 2 per 2, 4. Ara he augmentat un altre nombre d'àtoms d'oxigen. Llavors, 2 per 2, 4, més 2, aquests 2, 6. Llavors, això faria o obligaria a tenir aquí un 3. Vale? I ara sí podem passar al recompte. Contem 2 àtoms de plom, 2 àtoms de plom, 2 àtoms de sofre i 3 per 2, 6 àtoms d'oxigen. 2 àtoms de plom, 2 àtoms de sofre, 2 per 1, 2, i ara 2 per 1, 2, més 2 per 2, 4. 4 més 2, 6 àtoms d'oxigen. I fins aquí hem comprovat l'última equació química, el mateix nombre d'àtoms a una banda i a l'altra de l'equació.